Durant aquests dies de Setmana Santa, que els nois i noies de la ciutat tenen vacances a l'escola, l'esport pot ser una bona manera d'ocupar el temps. Aquesta és la proposta que ofereix cada any el projecte Softball Gabanenc, un clínic en el que qui ja té nocions d'aquest esport pot millorar, i aquells nois i noies que no hi han jugat mai poden tenir un primer contacte amb aquest esport que es diu softball. Tècniques de batuda, tècniques de córrer bases o la situació damunt del camp són algunes de les coses que aprenen aquelles noies i nois que participen al clínic de softball que cada any per Setmana Santa organitza el projecte Softball Gabanenc, un clínic en el que s'intenta explicar la base de l'esport i despertar entre els participants l'interès per al softball. Aparte de que pasen un rato divertido jugando entre los amigos y las amigas, pues bueno, enseñarles un poco cómo es el deporte y hacer un poco de promoción del deporte del softball, porque bueno, no deja de ser un deporte todavía muy desconocido en nuestro país y bueno, estamos intentando pues promocionarlo más y que venga la gente a probar, las niñas y los niños, para que lo conozcan un poco más, pero bueno, que se diviertan sobre todo en estos días de vacaciones. Tot i que hi ha qui porta anys jugant a softball, moltes de les noies que prenen part en el clínic és la primera vegada que practiquen aquest esport. El motiu que les ha portat a apuntar-se al clínic han estat els consells de les amigues. Pues les meves amigues em van dir si em volia apuntar i moltes amigues s'apuntaven, però al final no han pogut venir per les vacances, però bueno, estic aquí amb les meves amigues i m'ho passo bé. Una amiga meva m'ha dit que vingui a passar aquests 2 dies aquí, que m'ho passaré bé, i he vingut. Nos están enseñando a batear, a cómo se corren las bases y los flies, los rollings, cómo se tira y cómo se hace un cuadro, cómo son las posiciones, dónde se ponen. En aquesta edició del clínic també hi ha hagut nois, i és que tot i que el softball és practicat majoritàriament per noies, també hi ha competicions masculines en alguns països, i a casa nostra, fins a certa edat, és un esport mixta. El softball, sobre todo, el mayor número de fichas son femeninas, tanto en España como fuera de España. Pero también hay una modalidad que es masculina, que es también de softball. Lo juegan menos gente y hay menos competición aquí en España y por eso, bueno, cuando son pequeños, como las competiciones son mixtas y pueden jugar los chicos con las chicas, pues entonces no hay problema. Luego cuando son más mayores ya tienen que decidirse por el béisbol porque aquí hay menos competición de equipos pequeños. Per ajudar a crear afició per a aquest esport, el projecte ha aportat bones notícies aquest cap de setmana. I és que l'equip juvenil ha aconseguit a Amsterdam guanyar el torneig del Club de Softball i Béisbol Pirates d'aquesta ciutat. A banda d'aconseguir fer-se amb el torneig, l'equip també va aconseguir els títols de millor batedora, llançadora i jugadora. Qui sap si algun dia alguna de les participants en el clínic d'aquest any acaba ajudant el projecte a guanyar un altre títol.